Com els passats que hem estat gravant entrevistes durant tot el matí. Com que avui és a conferència, hem decidit interessar-vos per cadascun de vosaltres i així mateix preguntar-vos el vostre nom, d'on veniu i el vostre institut. A més, us hem preguntat per als projectes i qüestions que ja portàveu de casa i les experiències o opinions que recolliríeu de la Confin o que ja teníeu del medi ambient. I una cosa molt important eren els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, no? Marcats per la ONU. I a més, per acabar, us hem preguntat quines metodologies estàu seguint a cada taller i si el recomanaríeu o no. I si ho repetiríeu. Exacte. Bon dia a tots i a totes, em dic Mariona Moragrega I jo, Lluc Martí, i ens trobem aquí a la Casa del Mar, per fer una jornada d'escoles sostenibles i bàsicament ara farem la benvinguda, no? sí, a la sala d'actes. Ells són dos joves que, com vosaltres, van participar el curs passat en la conferència catalana. Perquè el canvi climàtic ens hem adonat tots que és una cosa real, que està passant. I junts sabem que podem actuar. Reuníem que era interessant connectar totes les xarxes locals, la xarxa general de Catalunya i totes les xarxes locals. Us explico, com deia, una mica el programa de la jornada. Hola, sóc l'Ens Oliver Jo, el Ricard Guillem, i estem al Centre Cultural Albereda. i us donem pas a la Fira d'Experiències, un espai on joves intercanvien els seus millors projectes. Bon dia, què tal? Com et dius? Quique Garcia, I d'on vens? l'Institut IES Joan d'Àustria. Hola, em dic Aina Canut. Vinc del Centre Mare de Déu de la Mercè. Hola, em dic Daniel Ferrer. Estudio en el centre del CIM. Jo em dic Celia Rodríguez i estudio a l'Institut del Morell. Em dic Jan Triola, vinc de Vedruna Malgrat. Hola, em dic Mercè Castellà i vinc de l'Institut Mediterrània del Vendrell. Jo em dic Elisa Camps i jo em dic Carlo Planos. Actualment estem vivint en un estat d'emergència climàtica i penso que és molt important que els nostres alumnes prenguin consciència. Jo espero aquí aprendre idees noves, veure els diferents projectes que hi ha. Bé, penso que és un bon lloc per compartir les idees que tenim i també per donar a conèixer el teu projecte i que hi hagi gent que te l'accepti i conscienciar la gent sobre el que podem fer. Sento que pot ser una experiència única perquè pots fer amics i conèixer gent, aprendre més coses sobre el medi ambient i com trobar solucions per millorar-lo. El meu projecte és Dilluns sense carn. El meu projecte és el malbaratament alimentari. Hem vingut a explicar el nostre problema a la muntanya de Farners. L'increment de l'erosió i la desforestació. Vull aprendre dels altres, donar-me idees per projectes futurs que podem fer al nostre poble. Es podria millorar perquè hi ha molta contaminació al planeta. Haurem de buscar una solució ràpid perquè, si no, tot pot ser molt greu. Podrem fer grans canvis. Encara hi som a temps de canviar. Hola, em dic Ariadna Hola, em dic Sergi. i ara hem tornat a la Casa del Mar. I aquí darrere tenim un grup de participants d'aquesta setena conferència catalana. I ara estan treballant els problemes locals ambientals. Llavors, passem... T'agradaria fer cartes. Porque esto es... Bueno, es gracioso. I ara, bàsicament, què estem fent, Lídia? Estem fent entrevistes als que seran els nous delegats d'aquesta Confin. I tampoc ens hem d'oblidar dels professors, que també els estem entrevistant. Bon dia, em dic Antonio, vinc de l'Institut Can Mas, a Ripollet. Em dic Ares, vinc de l'Institut Olorda i de Sant Feliu de Llobregat. Bon dia, sóc la Imma Busquets. Doncs vinc de l'Institut de Santa Coloma de Farners, a la província de Girona. Me llamo Belén y soy de la Escuela San Medi. Soc la Flors Moreno, del Col·legi Maria Immaculada de Trem. Me llamo Joel, vengo del Instituto Can Mas
y vengo de Ripollet. Estem coneixent-nos y nos hemos explicado los diferentes problemas que hay en nuestro pueblo. Ens explicaven una mica tota la manera de treballar la Confin en els centres. Enfortir els punts febles i anar-nos a l'escola per intentar millorar aquella acció que estem fent i sobretot a partir de l'intercanvi del que ens proposen altres professors i les dinamitzadores. T'enteres d'altres problemàtiques que no és només la teva. Els col·loqueu a sobre la vostra comarca. Hola, em dic Àlex, vinc de l'Escola Piar Sant Antoni. Hem mirat un vídeo en el qual s'explicaven el que eren les ODS. Els ODS són els 17 objectius de la ONU que volen complir abans del 2030. Les igualtats de gènere, el canvi climàtic i la justícia i pau. És un dia molt productiu que estic aprenent molt dels meus companys. Coneixes a molta gent nova de diferents llocs, com conèixer altres llocs on fan més o menys el mateix que tu. Si no és ara, quan? Si no som nosaltres, qui? Fins ara!